fi som un Vic, un bé d'interès cultural i material. Som la primera fira de tota la comunitat valenciana en ser-ho. És un orgull, darrere hi ha molt de treball, molta gent implicada i tot l'amor d'un poble volcat en esta grandíssima tradició que és la fira. Cocentaina ha inaugurat avui la 672 edició de la Fira de Tots Sants. Com deia la seva alcaldessa, una edició especial per ser la primera en la qual el certamen gaudix de la declaració de bé d'interès cultural immaterial. A l'acte inaugural de la fira ha assistit el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, el president de les Corts, Enric Morera, els consellers Mònica Oltra, Rafa Climent i Anna Barceló, i el nou delegat del govern a la comunitat, Juan Carlos Flugencio. Des de primera hora del matí, Cocentaina palpita en la seva festa. Ho ha fet amb el tradicional esmorzar de fira. 2.000 entrepans d'embotit s'han repartit entre els assistents. Amb la col·laboració de les mestreses de casa i l'ambient de la música popular, el certamen ha donat els seus primers passos a un concurrit Pla de la Font. El dos estrelles Michelin ha sigut l'encarregat de llegir el privilegi. És l'ordre concedida per Pere IV el Ceremoniós per a la celebració de la fira allà per l'any 1346 i que ha estat acompanyada per la interpretació de l'himne firer. És un honor, com no pot ser d'una altra forma, representar a l'Escaleta, sí, al poble. I res, convidar a tot el món que ens estigui escoltant a vindre a gaudir de la fira. A partir d'avui fins a diumenge que ve, Cocentaina espera amb els braços oberts a 500.000 de visitants. La Fira de Tots Sants és tot un referent cultural, econòmic i festiu. És un punt de trobada en el que sempre ens sentim absolutament ben rebuts, perquè és veritat que Cocentaina avui i estos dies, este cap de setmana, és la capital de la Comunitat Valenciana. La Fira Tots Sants de Cocentaina acull a milers de visitants des de primeres hores del dia. Gent arribada de tot arreu i que omple uns carrers que s'han convertit en un gran aparador. Els estands ocupen quasi 136.000 metres quadrats. El nombre d'expositors és de 750 i el valor econòmic del material que s'exhibeix arriba als 52 milions d'euros. En definitiva, quatre jornades de fira i de festa. Gastronomia, maquinària agrícola, automoció, oci, noves tecnologies, turisme, esports d'aventura, la Fira Cavallar, cultura, concerts, oci, atraccions, el soc àrab, el mercat medieval. La fira és tot això i molt més. Tots Sants, a Cocentaina, és un torrent de sensacions. Els seus carrers fan olor a tot tipus de productes, a espècies, a carn, a herbes de mariola. La música envaeix cada racó de la Villa Condal i un recorregut pels carrers permet descobrir els 1.001 sabors de la seva variada oferta gastronòmica. Entrar en el soc àrab o el mercat medieval et traslladen a altres èpoques, a altres civilitzacions. Per tot això, Cocentaina se sent orgullosa de la seva fira, una fira que ja és bé d'interès cultural.